què, quin en preguntes o exclamacions. En preguntes i exclamacions, tant directes com indirectes, davant d'un substantiu, s'usa quin, quina, quins, quines. No es pot utilitzar el què interrogatiu ni l'exclamatiu davant d'un substantiu perquè es tracta d'un calc molt dur del castellà. Vegem-ne alguns exemples. Haurem de dir quin autobús va a València i no què autobús va a València. Quina cuina tan bruta han deixat i no què cuina tan bruta han deixat. No sé quin tren arriba a les facultats i no sé què tren arriba a les facultats. Vull recordar quines instruccions ens havia donat i no vull recordar què instruccions ens havia donat. Per altra part, què significa quina cosa en frases interrogatives i no va seguit de substantiu. Per tant, vegem ara uns exemples on sí és correcte l'ús d'este què. Què em deies? No t'he sentit. No t'he sentit què em deies. Vegeu que en aquestes oracions què no segueix cap substantiu i que en els dos casos equival a quina cosa. Quina cosa em deies? No t'he sentit. No t'he sentit quina cosa em deies. Per tant, recordem, en interrogacions i exclamacions hem d'utilitzar quin, quina, quines més substantiu i no què més substantiu, perquè en frases interrogatives què vol dir quina cosa.